com es poden unir 150 anys de tradició amb una experiència innovadora i sostenible, avui coneixerem Roig Urban Comfort, tota una institució a Figueres. Ens hem mantingut durant 150 anys perquè hem sigut fidels als nostres orígens artesanals, hem mantingut l'essència, ens hem adaptat i aplicat noves tecnologies i innovació en el món del calçat per donar el màxim confort i, sobretot, un pilar bàsic de la nostra botiga seria el servei i l'atenció personalitzada al client. La sostenibilitat en el nostre negoci és essencial, des de petites bosses de cotó orgànic 100% fins a projectes com pot ser Sabates pel Món, que donem una segona oportunitat i sempre intentem generar un impacte positiu tant a la societat com en el medi ambient. Formar part de la 5a generació em dona força per continuar endavant. És un codi genètic, és una suma d'esforços que des de l'any 1869 ens ha permès superar tots els reptes i ser reconeguts amb el Premi Nacional de Comerç de la Generalitat de Catalunya. Roig Urban Comfort ens demostra que respectar la tradició i apostar per la innovació són compatibles i poden tenir un gran impacte. Generalitat de Catalunya. El govern de tothom.